S'acosta Tots Sants. En la nit d'ànimes, els morts, visitem els vius. En algunes cultures, de fet, m'han dit que els morts es fiquen un plat per a donar-los del papo. Cultures. Ara celebrem Tots Sants anant al cementeri i fent una paella. Deu ser el progrés que ens hem tornat com més incrèduls. Mira, per exemple, els taüts a mi abans em feien cosa i ara em sembla com abellidor i tot, com per a pegar una becadeta. Veritat que sí? Que estic decidit, que sóc un geni, que era una becadeta de res. S'acosta Tots Sants i a Catarroja comprarem un ram. A Cal visitarem el cementeri i a Borriana ens farem ben farts amb els dits panellets. Així que ja cantareu més tard el gori-gori perquè ara comença Trau la llengua. Diuen que qui no estrena roba en Tots Sants no n'estrena en tot l'any. Tradicions relacionades amb Tots Sants n'hi ha moltes, com esta de vindre al cementeri, però també hi ha frases com estes. De Tots Sants a Nadal, plourer o nevar. Per Tots Sants, capes i mocadors grans. Per Tots Sants, castanyes i caragols amb banyes. En Tots Sants, el que no estrena res no té mans. La vida acaba amb la mort, però quina millor manera de començar-la que amb un bon taüt. Així a Xàtiva, a la Divina Aurora, en fan per a tot el món. I en les portes del cel, sou Miquel. I així fabriqueu... Bueno, pues així fabriquen caixes de morts. Caixes de morts, no li dius taüt, li dius caixes directament, no? Sí, nosaltres per costum a taüt no direm. Però la gent quan li dius que fas caixes no entendrà que fas taüts, no? No, n'hi ha molts que pregunten en què treballes i jo dic, pues treballo fent caixes, i diuen caixes, però caixes rurals, caixes, dic, no. O que també n'hi ha gent que diu, i tu què treballes? Pues mira, jo treballo fent tratges. Ah, fent tratges, però què són? Tratges de corbata i tal? No, l'últim tratge que gastaràs tu en esta vida. I ahir la gent ja diu... I ahir la gent ja... Espai ahir, no? Sí, ja diu, toca madera. Anem a veure, no? Anem a veure, sí. I en les portes del cel, sou Miquel. I en les portes del cel, tot és vi, tot és vi, tot és vi. Tenim una selecció de models, no? Sí. Què és? Explica-me'ls. Esta és la típica inglesa. N'hi ha gent que li diu la Dràcula i n'hi ha gent que li diu la peix. Per què? Pues la Dràcula perquè en moltes pel·lícules de Christopher Lee la caixa tenia aquesta forma. Ah, és veritat. La clàssica forma de taüt, que és un poc pam-pam, no? Després tinguem el que és la egípcia, veureu que fa la forma de sarcòfag d'aquella època, és un model que se ve molt. Aquesta és la cacau. Per què la cacau? Perquè si us doneu compte, fa el cap i fa l'entrar i li fa la forma d'un cacau, d'un cacauet. Com un cacauet. I esta ja és, com vegeu, és una caixa de roble, és model americà que s'obri per la meitat. El gal té el bon vist, és aixina, i si ho heu vist en pel·lícules, que ho haureu vist segurament, i estan velant-lo, vegeu que allí en Amèrica només està que mig ataúd obert. I en les portes del cel, tot és vi, tot és vi, tot és vi. Bueno, pues així estem en la sessió un poquet el que no t'ha pisat. Te puc dir que quan vaig entrar jo en Divinona fa 30 anys, estos colors no existien. Era morat, era molt fúnebre, molt vampiresco, molt de Dràcula. Això és el... Coixí. Els coixins que es fiquen, no? El rotllo therapy pillow, no? Bueno, és el coixí que va... S'agafa el cos, no? Sí, per anar en l'autobús i en l'avió va de meravella. Ai, també és ben claro. Un viatge llarg va de meravella. Antigament se feia de draps que sobraven, de serraura, de bromballa. O sigui que així n'hi ha caixes potents, no? Sí, tenint en compte que quan algú falta, els familiars volen qualitat. Una persona que s'ha mort, pues el dic a faltar. Pel mar. Estirar la pota. Cascar-la. Passar a millor vida. Li ha encantat el gori-gori. Està anant-se'n a l'altre barri. Caure mans de Facundo, diem en este poble. Les làpides són tema de conversa inevitable el dia de Tots Sants. Avui en dia ja no es fan a mà i per això he volgut anar a Llutxent, Picola i Buixarda amb mà. Allí m'espera un picapedrer molt sabut. Tens un ofici que té a veure amb la pedra, no? Exacte. El meu ofici realment és picapedrer. Picapedrer. Però tu li dius d'una manera un poc més poètica, no? Home, anem a veure, és l'art de llaurar la pedra. Llaurar la pedra. En aquest programa, que és de Tots Sants, clar, la pedra, històricament, tradicionalment, com a element funerari, és molt important, no? Tu tens en compte que làpides en poden trobar des de romanes i de qualsevol cultura que coneguem avui en dia. Però una làpida, com es feia?
pues mira, així tenim un poquet de poca pedra per fer una làpida. Esto seria, a lo millor, per algun gatet o algo, pues la podríem fer, però bueno, el primer que devien de fer és triar el tipus de pedra que volem o extraure-la realment de les pedreres de la muntanya. Això està texturitzat. Això t'ho tinc en compte que el traguem, i com el traguem en un tipus de ferrament més vast, per exemple, això és un pic de carejar, entonces comencem desbastant la pedra. Si es dones compte... Desbastant-la. Després de que tu vegues una pedra basta, comencem planificant-la. Entonces, per això, per exemple, gastaríem un escarfilador, començaríem a anar menjant-nos tota la part grossa, després aniríem baixant de ferraments, per exemple, la buixardaríem, això és una buixarda. Una buixarda. Això és una buixarda. Com veus, té pics. És com un martell amb pics. És com un martell amb pics. Entonces, al anar picant, el que fem és que va menjant-se totes les puntes que té. Però ara, per exemple, sí podries ficar les mues inicials, si això fos una molt ràpida. Mira, per exemple, agarraríem la maceta redona, aquesta és per una talla, esta maceta està per poder picar en qualsevol forma i figura. També hi ha voltes que les làpides es ficaven, quan era així gent important, no? Com un parlament. Un epitafi. Un epitafi. La paraula epitafi ve del grec epitafios, que significa damunt, epi de la sepultura, tafos. Escriure un bon epitafi és tota una responsabilitat i per això molts escriptors decidiren escriure el seu. Alguns són de tot menys senzills. Jo sóc aquest que en la mort de lit prenc, puix que no tolc la causa perquè em ve. Altres, com Joan Fuster, van utilitzar la ironia publicant en vida. Així jau JF va morir com va viure, sense ganes. Clar, que qui té sentit l'humor ho demostra fins al final, com Cantinflas, qui va fer que li posaren sembla que se n'ha anat, però no. I tanquem amb un dels més famosos que, curiosament, no és real. Parlem del que se li atribueix a Groucho Marx. Senyors, perdonen que no m'alce. Ara, Javi, estem al cementeri de Llutxent. Estas un poc les làpides estàndard, no? Claro. Quina creus que és la més antiga que hi ha per així? La tens localitzada? Bueno, sí, així en tenim una realment prou antiga. Veus? Esta, per exemple, mira, esta d'ací. A veure, te ho llegiré. Sí. Nació en 25 de mayo de 1811. Falleció en 23 de abril de 1879. Ara la gent ja, vull dir, es mor en valencià, no? Ens morim ja en la nostra llengua, no? Les làpides. Sí, claro. Tu tens en compte que jo quan era xicotet, pues claro, encara estava molt castellanitzat tot. Entonces, realment, avui els xiquets i a menuts i tot, jo crec que naixen, creixen i es fan fadrins ja en valencià. Heu tingut molt d'amor a la vostra vida, una estrella de l'univers apagat, n'hi ha moltes inscripcions així, no? Sí, epitafis. Epitafis. No t'ho prengues malament, però tu t'has ja pensat què vols que et fiquen ahir el dia que faltes? No m'ho he plantejat encara, però, bueno, per supost, algo que identificara la meva personalitat i gens de mal en sabria plantejar-me-ho. Ja està. I tu, què? T'has plantejat algo? Así descansa Paquito, se ho va passar pipa. Aquí hi ha una bona persona que espera que tots me'n recorden. Així està Rossi. Descanse perquè me la mereix. Ho ha fet tot a la meva manera. Un artista de la vida. Uf, no espere morir-me mai, eh? Com més curter millor, no vull complicar la vida a ningú. Quan meu altre s'ha mort, li fan com un homenatge, toquen les campanes i així tots s'enteren de que s'ha mort, com toquen diferent. Jo a les 8 del matí, quan sentisco les campanes que toquen, esplaiet i ja dic, algú s'ha mort. Helena i Eva són de Castellfort, a la comarca dels Ports. Els Ports pronuncien IG en compte de TG, és a dir, en lloc de dir homenatge, diuen homenatge, i en lloc de personatge, diuen personatge. No cal ser un personatge perquè les campanes toquen per a tot el món. Hola, què tal? Hola, bon dia, cavaller. Com estem? Ai, molt bé, així estem, en M'han dit que així a Catarroja teniu una manera molt peculiar d'anunciar els morts, no? Sí, fem en estos vehicles, en megafonia... Podríem veure com sona... Sense ningún problema. El meu soterrar? Home, justament el teu, però encara estàs viu, eh? Però bé, ho intentarem. Vinga. Es fa saber que ha faltat Eugeni Alemany, el presentador de Trau la Llengua, de Canal 9. El soterrar serà esta vesprada. Acudiu, per l'amor de Déu, que a mi em faria molta il·lusió, que a ell li faria molta il·lusió. Atenga, per favor, qui ha faltat? Eugeni Alemany. No el conec, no sé qui és. Gràcies. Vale, bon dia. Adéu. De Canal 9. El soterrar serà esta vesprada.
Encara que ningú vulgui vindre al meu soterrar, jo vaig a preparar-me'l igualment, així que vaig a començar per les flors. Vostè a mi què em recomanaria per al meu soterrar? De quina flor tinc jo cara? Tens cara de flor especial. Ah, sí? Per exemple? Per exemple, les orquídies. Que faria un ram d'això. I un ram de normal. El ram normal pot ser margarites. Per què quasi totes les flors tenen nom de dona? Violeta. Rosa. Rosella. Azucena. Dàlia. Iris, que és el meu nom. Quina és la flor que més demanda té per Tots Sants? Antigament, pues, sempre es feien crisantemos, clavell, ara se fa menys, la gent s'ha modernitzat més, doncs demanen més rosa, orquídia se demana molt perquè dura i a més queda molt bonico, i gladiolo. Tot i que el gladiol és una de les flors més populars per Tots Sants, el seu nom ve del llatí gladiolus, que és el diminutiu de gladius, que vol dir espasa. La flor va rebre el nom de gladiol per la seva forma acabada en punta similar a la de la fulla d'una espasa. Cal dir que confondre una espasa i un gladiol pot ser ben perillós. Vos imagineu un gladiador enfrontant-se a un lleó amb un ramell de gladiols? Això o acabava amb el gladiador fet un all o amb una ornamentació per al cementeri un poc estranya. Anem a fer un ram per a mi, suposem que jo m'ha mort, per a la meva làpida. Pot ser en un búcaro o una jardinera, que és això. La jardinera sempre queda un poc més grandeta i queda més lluït. La va fer d'orquídies que queda més distinguida, més elegant, no? L'espècie de plastilina esta que la toques... Això se diu mossi, i entonces és una esponja especial que han fabricat per la flor natural, que absorbeix aigua. I això que està ficant ara què és? Este verde se diu filodendro. Filodendro. Counting flowers on the wall, that don't bother me at all. Això què és? Per això solen ficar en els rams, perquè també la gent vol coses rares, se diu sàlix. Sàlix? Sàlix, sí. Faig una flama, no? Sí. Com si tirara foc per la boca. Ai, que bonic. Que bonic. T'ha agradat? M'agrada molt. Sí. M'agrada molt. Ha de durar, perquè jo vull viure molts anys, Però molt, molt. Molt, m'agrada molt. A mi sí m'agrada que és un ram per a morir-se. Visitar el cementeri per Tots Sants no només serveix per mantindre les nostres tradicions, també et pots trobar un fum de paraules noves. Al cementeri de Calp ens trauran de dubtes. Suposa que avui més tranquil que un dia de Tots Sants, no? Pues prou més tranquil, ara tenim un enterro, però anem prou més tranquils. I el cementeri és igual el dia de Tots Sants que un dia normal? No. 2 o 3 dies antes de Tots Sants anem de cap, netejant, posant-li remei, posant làpides, anem... Tu eres de Jaén, no? Jo sóc de Jaén. Jo t'ensenyar valencià i ara... Jo m'ensenyo valencià en el carrer. I ara tu quan la gent te pregunta, Xau, Alfonso, i ara què estàs fent? I tu què dius? Que treballes al cementeri? Que sóc a l'enterrador. L'enterrador. Sóc a l'enterrador. Són tots de nínxols? No n'hi ha alguna part per a guardar els ossos, per exemple? Osari no en tenim. Lo que tenim són columbaris. Columbaris? Sí, que això s'utilitza per a les cendres, són nichos com estos igualment, però més xicutius. Menuditiu. Menudiu. Xicotiu. Xicurritiu. Chiquinino. Xiconiuo. Chiconino i xocotet. I tu, clar, quan t'alces per matís, no, te'n vas a la feina i dius, me'n vaig al cementeri, no?, a treballar. Sí, l'únic que jo entre els amics, potser em criden per prendre cafè o em criden per anar a almorzar, i diu, che, on està? I jo li conteste, al pati d'Escallats. El pati d'Escallats. D'Escallats. Així li dius tu al cementeri, no? La paraula cementeri ve del terme llatí coemeterium i anteriorment del grec coimeterion, que vol dir dormitori. I és allí, al cementeri, on passem el llarg somni de la mort. Per cert, quan un cementeri és molt antic i hi ha troballes arqueològiques, li diem necròpolis, que ve del grec necròpolis, que vol dir ciutat dels morts. I no només per Tots Sants és costum visitar el cementeri, perquè també hi ha gent que el visita de tant en tant per recordar els seus difunts. Fins i tot els xiquets jugant li canten cançons com la de Gori, gori, cementeri! Què tal, com estem? Hola, molt bé. Així estem, netejant les làpides. Netejant les làpides. I ve vostè, no ve el seu marit? No, el meu home ve a fer la visita el dia de Tots Sants, quan ja està tot ben arreglat. Els homes que venen el dia de Tots Sants i ja està, no? Sí, les dones venen antes. Els homes no tenen costum. Això per Tots Sants, a netejar, no tenen costum. Perquè així es neteja a la vespre. Sí,
El diumenge no es ve a netejar. El dia de Tots Sants, el dia de Tots Sants no es ve a netejar. No, ni flors tampoc. O sigui, es posa a la vespre ja perquè així en el cementeri estiga tot net i tot curiós. Es mudien així, aprofitant Tots Sants? Sí, normalment vens un poquet desenteta. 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 Així es fixa un, no?, en el que fiquen els demés, no? Normalment sí. I si veuen que el que ha ficat igual... no... Home, la gent xarren un poc, no? I mira, Sí. esta fulana... Tabalegem un poquet. Com diu, perdó? Tabalegem. Tabalejar. Sí. És xafartejar, no? Sí. Ah, diuen, mira... Està que no neteja prou, que l'altre ho té un poquet abandonat, que tenia que llevar les flors artificials i posar-li les flors naturals. Mira, la campaneta, no? Això ara, si sona, és que ens quedarem tancats, que no ens quedem així. Sí, anem, que encara tancaran. Sí, també tens enamorat, no? Sí, no m'habilis molt quedar-me així ara, La Fira de Tots Sants de Cocentaina és una de les nostres tradicions més arrelades. De fet, hem hagut de vindre abans i tot perquè si no per així no es pot ni caminar. José Rafael i Marc treballen amb cavalls i fan negocis a la fira de tota la vida. Encara que ara veureu, perquè així no diuen fer negocis. A Cocentaina canten i ballen. Anem allà, no? Anem a fer una volta. És com una calessa, no?, que és més de passeig, no? És una jardilera. Una jardilera. Sí. Però és com de luxe, no? Quiquiriqui vine a la fira, quiquiriqui jo què hi faria. Si jo vinc, quines coses puc comprar? Què es troba així? Ara, avui en dia es pot comprar de tot el que vulguis. Des de comprar el primer torró que es diu, que sempre s'ha dit que... El primer torró? El primer torró, el millor, el de la Fira de Cocentaina. Després pots comprar també l'aigua sal. L'aigua sal. Saps el que és l'aigua sal? Què és l'aigua sal? És la tomaca que tenim en conserva, tomaca en vinagre. Ah, l'aigua sal és tomaca en conserva amb vinagre. Que a la Fira de Tots Sants de Cocentaina, que passa també a moltes fires de molts pobles, hi ha com una tradició de regalar-li a algú, no? Normalment es regala als xiquets xicotius, Sí. no és firar. És firar, no és regalar-los o comprar-los, sinó firar-los. Tu vas a la fira i li fires algo. La paraula fira ve del llatí feria, que vol dir dia festiu. I per a festa, la que es munta cada any per la Fira de Tots Sants de Cocentaina. I amb raó, perquè és una de les més antigues que se celebren a tot l'estat. Els seus orígens cal buscar-los allà pel 1346, quan l'aleshores rei Pere el Cerimoniós va concedir el privilegi de celebrar l'aplec a son tio, Alfons Roger de Llúria, comte de Cocentaina. Des dels inicis, esta fira es va fer popular perquè tenia el ramat de millor qualitat de tota la comarca. I quan un ramader aconseguia bescanviar un ase per 2 mules, es deia que havien fet fira. Hi ha una cançó, no?, sobre això dels diners i de vindre a la fira, no? A la fira no vagis si no tens diners, que veuràs moltes coses i no et compraràs res. Hòstia. T'has reat una llàtica? Acaba d'arrear una llàtica. No passa res, no passa res. I ara on estem? Esta plaça és molt important, no? Això és la font on antigament venien els animals i veien. I està ahí... Veien? Sí, veien. Veure, correcte. l'àvia, i està, encara es conserva, i ahí baix tenim el llavaor, que és on antigament com unes bases, les no? dones anaven a llevar. Pues m'agrada això. Papa, cuidao, Ton pare que... m'ha radiat dos voltes en el fuet, Escolta, que l'estic respectant, Que l'estic respectant, respecten vostè també. És que m'ha radiat una i a veure-ne l'orella, per l'amor de Déu. Què compres a la Fira de Cocentaina? Jo amb les garrapinyes. Millor uns calcetins. Embotit i torró. A vegades algun trastor. Un gorrot i una forca. Xurros. Uns plantons de faves. Pues comprar uns canaris. Una poma caramelo. I a lo millor pues un remolque de tractor. Sí, la gent ve, compra menjar, tal, però és una fira per a fer negocis, no? Així es mouen diners perquè es tanquen negocis, no? Negocis no. Negocis no. I es fan tractes. Tractes. Quan fas de comprar un animal és un tracte, no és un negoci. En un tracte, a diferència d'un negoci d'avui en dia, no cal pagar al moment, no? Sempre s'ha dit diners i ramal. Diners i ramal. Diners i ramal. Entonces, jo sóc el venedor, sí. Jo et dono tu el ramal de l'animal, la corda, l'animal, i tu em dones els diners. Entonces és mai una cosa i l'altra. Entonces és un tracte. Quan es donaven la mà, això ja estava escrit de nit i de dia. Escrit de nit i de dia, ja.
Què li sembla si me'n vaig jo amb la seva filla a tancar el cavall? Vinga, adeu, Agafa això Agafa. per a que no m'arries com ton pare. I vosaltres es quedeu ahí gravant. Vine a la fira, quiquiriquillo, què hi faria? Portem ja un tros de viatge parlant de Tots Sants, però encara no hem parlat dels menjars associats a Tots Sants. A Borriana he quedat al centre social amb unes dones que van a fer-me uns pastissos que ressusciten un mort. Ave Maria Puríssima. La medalla m'ha eixit, no me l'ha donat perquè no he pogut. Què tal, com estem? Molt bé. Què estan fent vostès? Anem a fer els panellets, que és el que se fa per tots. Els panellets de Tots Sants. És com una coca, és com una saimada, com és el panellet? El panellet se fa unes cosetes així xicotetes, se fan allargadetes una miqueta imitant a l'osset. Però ossets de què? Ossets de sants. Clar, representa, figura això, que són... Molt bé. Què porten aquests panellets? Mig quilo d'armela, Sí. mig quilo de sucre i una quarta de quereguilla bullida. Quereguilla. La paraula creïlla prové del castellà criadilla, que és com s'anomenen els testicles del bou o del corder. Les criadilles van fer un llarg recorregut lingüístic fins a arribar a designar el tubercle que té la mateixa forma. Primer van ser creadilles, després queradilles, queraïlles i finalment les creïres que es mengem amb totes les seues variants. Tot i que en valencià tenim una paraula pròpia per a aquesta part dels animals, les turmes, que per cert estan molt bones fregides amb una picadeta d'all i julivert. I ja sabeu què diuen, del que es menja... es cria. Estigui, no és molt dolç. Sí que era... Ah, si Borriana els tenen molt durs. Maria Mercedes, Ara estan pastant. Trau-me un got, per favor, i posa-ho ja. Parece sol bulli. Vostè com si fos el cuiner que va un poc repartint la faena. Soc la madre superiora. El dia de Tots Sants Sí. hi havia unes paraetes que se ficaven per la carretera on anava al cementeri que venien al borsos. Però encara ho fan, encara ho fan. Per a què serveixen els Els alborsos? alborsos són com els lichis, però en un altre sabor més àcid. Els lichis dels xinos Els lichis dels xinos. ja n'havien així? Home, Per Tots això no Sants? és el mateix, però molt paregut. Molt paregut. Vinga, anem a organitzar-nos, que no sé si ens aclarirem així en tanta gent. Molta gent roïn professor. Com diu? Molta gent roïn Perquè professor. és una dita d'així? Sí. Quan veus molta gent a un puesto, Sí. fes, ui, molta gent roïn professor, ahí no entre jo. Jo crec que ja puc jo ahir fer un poc, no? Sí. Vaig a rentar-me les mans. Ja va les mans. I el davantal, que t'havien preparat? Davantal. Tinc un pare millor. Però això te vindrà a fer pito de curt. És que el blanc no l'afavoreix millor. Reme, com ho veu? En els dos estàs templat, fill, perquè eres. Gràcies. Perquè eres templat. Fem els panellets. Fem els panellets. Li ho tira ahí, no, a la farina? Muy bien, mira que se ha fet. Li ho tira ahí vostè, meu. Farina. Amb farina. Molt bé. Demà ja ves que estàs fent liat a mare i jo panellets. Pot esperar ja. Contaliu Pot esperar. que- Això se suposa que són les formes dels ossos, no? Dels difunts, no? Este sí, més o menys, vamos. Quin os és això, Teresa, per l'amor de Déu? D'un tio bragat. I ara que li estan ficant? No, això són cireretes. Cireretes. I això taronja en confitat. I això serà pepino en confitat. Pepino? Carabassat. Carabassat. Carabassat és quan és el confitat, no? I ara això es guarda ahí dins? Sí, ara posa'ls allà al forn. A quina... Jo tinc a 175. A 175, molt bé. Fem els panellets. Ja tenim els panellets típics de Borriana, de Tots Sants, acabats, ja per a menjar-nos-els. No? A com toquem? Ai, doncs això se fa enseguida. A tots els que vulgueu. Molt bé, anem repartint-los Per vosaltres i per Borriana. per vostès i un panellet. I això sí que s'està en el cel, Mira quins angelets. Aquí un pam de capa compra, un pam de capa paga. Aquí un pam de capa comprat, un pam de capa pagat. Aquí un pam de capa compra, un pam de capa capa. Aquí un pam de capa compra, un pam de... Repetir. Que un pam de capa compra, un cap de paga. Qui un pam de capa compra, un cap... No vaig a dir-ho. Qui un pam de capa compra, un pam de capa paga. Qui un pam de capa ha comprat, un pam de capa ha pagat. Sembla que Halloween està desplaçant Tots Sants, però a Benigànim em demostraran que això de posar una espelma dins d'una fruita no ho inventaren els americans. De fet, els valencians ho fèiem amb melons molt abans que el tio Sant fera la primera comunió.
Què tal? Ai, perdoneu que vinc un poc tard, Ei, però no havien quedat tots que carabassa? No. En Benigànim els farolets com es fan? En melons al ger. De quan comença la tradició dels farolets? Aquesta tradició comença ja fa, almenys 3 segles. Ah, sí? I això per què ho feien? Pues perquè n'hi havia molta sobra de melons del ger en els camps. Entonces el que feien era agarrar els melons, els buidaven, semblant els cresols que gastaven els serenos. Ah, com si foren els cresols per il·luminar per la nit. I ho gastaven com a fanal en la terrassa o en casa. I això, ara, tu saps que als Estats Units, per exemple, tenen una tradició pareguda a esta nostra, que és això de... La de Halloween. La de Halloween. Van ser els immigrants irlandesos els que van importar esta tradició al segle XIX a Amèrica. El terme ve de All Hallows Eve, que vol dir la vigília del dia sagrat. Un dia on, segons la cultura celta, els morts tornaven a les seues cases a la recerca d'un cos per habitar. Per espantar-los, els vius es disfressaven i encenien un llum dins d'un nap, element que van canviar per carabassa en arribar a Amèrica. En aquells temps, així ja tenien bons melonars, que ens donaven la matèria primera per als fanalets de les festes dels nostres pobles. I als difunts, millor deixar-los descansar en pau. Per a fer un fanalet de Benigànim necessitarem un meló del ger, una cullera sopera, un ganivet, un punxó de madera, un ciri i una ulla i fil d'espardenya. Molt bé. És molt important que el meló siga com? Que siga maura. Un meló maur, no? Maura. I ara anem buidant. Exacte. I espai, no?, de no foradar la... De no foradar la corfa. De no foradar la corfa, ja sabeu que és la part de fora, la corfa. Val, Sílvia, era una volta i ja està buit, què hem de fer? Han d'agarrar el punxó de madera. Sí? I han de començar a fer els dibuixos. Ah, fer els dibuixos. Quins dibuixos se fan així? Doncs podem fer una escala. Una escala. Que és tradicional, una escala, una porta, una lluna i un sol. O sigui, que heu d'anar rascant fins a obtindre figures, per exemple, com aquestes. Veieu que fàcil? És fàcil, Una escala, una porta, una lluna i el sol. Ja tenim tots els farolets, no? Sí, ja estan. Ara què seria? Anar a provar-los, no? Ara anem a fer un pas a carrer. Molt bé. Saps què passa? Que jo al final no me n'ha quedat cap. No, tranquil, tenim una sorpresa per a tu. Ah, sí? Una sorpresa? Què et pareix de sorpresa? Molt bé. Geni, sí m'agrada t'ha molt. Sí, la carabassa, no m'ho esperava. Això està molt bé, però voleu que és Tots Sants, és Halloween també. Voleu que espantem els xiquets un poquet. Anem a gastar-los una brometa. Ara veureu. On estan els xiquets de Benigànim? Oh, que les menjaré! Però que sóc jo, ara em sap malament. Ara me n'ha passat en els xiquets. Ei, xeca, perdoneu, serà una broma, tot. No veu que és Tots Sants, les coses des de les carabasses i dels melons. Ah, busca! Tots Sants! Ah! Que algú em doni la volta, que a mi em passa com a les panderoles, que no us feu volta les oles. Acabem ja el programa desitjant-vos que passeu un bon pont, els que el tingueu, i els que no, que almenys disfruteu de la festa el dia de Tots Sants. Els que no fan pont segur que són els nostres amics del Facebook, des d'on continuen enviant-nos moltes propostes, com Maria Llanos, de Xixona, que ens recorda que al seu poble estos dies tenen costum de fer unes coques boníssimes que s'anomenen doblaes, i Pep d'Alcoi, que diu que allí al cementeri li diuen secanet. Miguel de Torrent es diu també que per Tots Sants amaga el palmito i trau els guants. Acabem amb una dita que ens envia Joan de Cocentaina, que deu estar en plena festa al seu poble, i ens recorda que a la fira no vages si no tens diners, i al final vos l'apunte jo, que veuràs moltes coses i no compraràs res. Savi consell de l'amic Socarrat que hauríeu de seguir si vos acosteu per allí. Nosaltres tanquem la paradeta per avui, però vos recordem que continuem treballant en els programes i per això necessitem que ens envieu al Facebook paraules i dites relacionades amb els instruments musicals. Vinga, que es nota que som terra de músics. Fins el programa que ve.